Els múltiples i els divisors. Els reglets Cuisinaire ens permeten resoldre de manera gràfica diversos problemes matemàtics, com la suma, la resta, la divisió, la multiplicació o el càlcul de la superfície d'un rectangle. Així, un reglet blanc més un reglet verd clar donen com a resultat 4 unitats. Un reglet negre més un reglet groc donen com a resultat 12 unitats. Construir taules de multiplicar amb els reglets Cuisinaire és molt senzill. Comencem amb la taula de multiplicar de l'1 agrupant una vegada 1, dues vegades 1, tres vegades 1, quatre vegades 1, cinc vegades 1, sis vegades 1, set vegades 1, vuit vegades 1, nou vegades 1 i deu vegades 1. Podem fer el mateix amb la resta dels nombres. D'aquesta manera, quan treballem la multiplicació amb reglets, també podem calcular la superfície d'un rectangle. Què passa si agafem dues vegades el reglet del 3? Ens trobem amb un rectangle format per dues vegades 3, o 2 per 3, la superfície del qual és 6. A continuació, tractarem de fer rectangles amb peces d'1 sense que s'obri cap peça ni el rectangle tingui cap forat. Per exemple, si agafem el nombre 12, observem diverses possibilitats. Quan creem aquests rectangles, estem trobant alhora els divisors dels nombres. A partir del nombre 24, es poden crear diferents rectangles perquè es tracta d'un nombre amb diversos divisors. A partir del nombre 10, únicament es poden crear dos rectangles. Però com podem crear un rectangle del nombre 13? Només és possible col·locant les peces en línia, una darrere l'altra. Diem que es tracta d'un nombre primer perquè no té divisors excepte ell mateix i el nombre 1. Com hem vist, aquest és un rectangle que es pot formar amb qualsevol nombre.